Després de setmanes d'incertesa, la Generalitat per fi ha presentat els seus nous fitxatges per ocupar les diferents conselleries. Aquest és el moment en què els nous consellers es feien la foto davant l'escut de la Generalitat. Els esperadíssims fitxatges arriben per reforçar un equip que la temporada anterior no va aconseguir cap dels objectius esperats. A veure, és cert que l'última legislatura anàvem pel triplet. Indults, independència i amnistia. Però ens vam haver de conformar amb un títol menor. Penjar una pancarta al balcó de la gent. En fi, l'afició espera més. Sí, i hauríem de millorar la defensa, perquè la temporada anterior, entre la taula de diàleg i els indults, vam encaixar massa gols. Abans de signar, els flamants consellers han hagut de superar la revisió mèdica. Les pulsacions estan una mica altes, senyor Puigneró. No corri tant, que no hi ha cap pressa per arribar a Ítaca. Calla, botifler! Mira, comença a hiperventilar. Un cop superada la revisió mèdica, els consellers han saludat el president, han signat els seus contractes i han fet les seves primeres declaracions com a membres del govern. Fitxar per un govern presidit per Esquerra és el meu somni des que era petit. Recordo que a l'habitació tenia pòsters de l'Albert Barrera. Heribert! Val, teníem Pujol i Miquel Roca. Hem d'anar partit a partit. Rascar independents de l'òrbita dels comuns, del Partit Demòcrata, algun del PSC, com l'Helena, partit a partit. Aragonès s'estrena a la banqueta amb Jordi Sánchez d'assistent. I el nou equip de govern fa una aposta clara pel seu estil de joc. Bé, heu d'aguantar la possessió i atacar pel centre esquerre. És a dir, el contraatac pel centre dreta. Hòstia, Jordi! Bueno, va, sortiu i governeu. Vinga, va, vinga, vinga, vinga! Vinga, va, va, va! Vinga, va, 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 va. Vale, vale. Vinga. Bé, caldrà una mica d'entrenament, eh? Després de tants mesos barallant-se. I no es perdin la contraportada d'avui, on parlarem d'en Carles i en Manel, dos homes d'Argentona que, després de fer-se un embolic per saludar-se segons les normes Covid, han estat guardonats amb el Premi Nacional de Dansa Contemporània.